L'empresa Grundig ha iniciat aquesta setmana el canvi d'aparells de vídeo del sistema 2000 per uns altres del format VHS. Avui comencem el programa recordant la desaparició del vídeo 2000. Pobret, no va arribar ni l'any 2000. La gran part dels vídeos 2000 que s'han comercialitzat pertanyen a Grundig. Aquesta campanya de canvi és el resultat d'un acord entre les organitzacions de consumidors i els fabricants de l'antic format de vídeo. Vinga, va, comencem! Aquest matí, al voltant de les 9, s'ha produït un incident al carrer Cremat, on des de fa unes setmanes s'estan fent les obres de remodelació de la Torre del Palau. El succés ha passat quan una de les parets de fusta que aguanta les runes que es tiren a terra provinents dels edificis que s'estan esfondrant ha caigut a terra de manera molt aparatosa. Els edificis esfondrats se substituiran per uns de nous que donaran cabuda a comerços i oficines. També s'aprofitarà l'espai per fer un passadís que arribi a la torre, on hi haurà una plaça que permetrà veure-la. El pont de Vallparadís ha estat aquest cap de setmana l'escenari d'una de les activitats esportives que estan més de moda i que també és força arriscada, el ponting. Aquesta alternativa esportiva, organitzada com una activitat més per passar l'estiu pel Consell de la Joventut, va congregar dissabte un bon nombre de persones d'edat jove, però en cap cas menor de 16 anys, perquè està prohibit. El ponting consisteix a tirar-se per un pont que tingui una alçada considerable, amb una corda ben aferrada al cos. Un cop et llences al buit, el que es considera divertit és deixar-se anar i permetre que la corda et porti d'un cantó a l'altre del pont. Els crits són una part bàsica per a aquesta pràctica, perquè permet treure tota la tensió que el cos porta dins. Per alliberar tensions no està malament, no? La brigada d'obres de l'Ajuntament de Terrassa està procedint des de fa uns dies a fer les obres de construcció d'uns jardins que ocuparan 2.200 metres quadrats i que estaran situats entre la Rambleta Pare Alegre i el futur carrer del tren de baix davant la gasolinera. Aquests jardins oferiran una nova i millorada imatge del principal accés a Terrassa des de l'autopista 18 i seran un marc immillorable pel futur complex hoteler que hi haurà a la Rambleta i que es començarà a construir el 8 de juny. Amb tot, una de les operacions més espectaculars serà la del trasllat, en una data encara per determinar, de les palmeres que actualment hi ha a l'Institut Industrial al carrer Sant Pau. Les quatre palmeres són de l'espècie Washingtonia robusta i tenen una alçada d'entre 12 i 14 metres. Hola, sóc en Francesc Novell. De fet, vaig començar a Canal Terrassa quan era TVT, quan TVT va començar l'any 1987. Vaig començar com a col·laborador i durant molts anys he estat com a col·laborador i també després d'una forma ja més continuada cap al 2003-2004. Bona nit, senyores i senyors telespectadors de TVT Terrassa Televisió del Vallès. Jo recordo aquells inicis del 1987 com uns inicis amb molta il·lusió, de tots plegats. Pràcticament la majoria dels companys que vam començar en aquell moment ja treballàvem amb diferents mitjans de comunicació locals. Aquella falta d'experiència que teníem tots plegats, des del director fins al darrer col·laborador, doncs ho vam suplir amb aquella il·lusió, amb aquelles ganes, amb aquella empenta, i crec que ens vam sortir força bé. Un quart i mig de 12 de la nit d'aquest dimecres. Ja pràcticament a les darreres hores d'aquest vell any 1987 i un any nou que està a punt. Se'ns va proposar als treballadors dels diferents mitjans privats de comunicació que hi havia a Terrassa en aquells moments, doncs si volíem participar, si volíem col·laborar en aquest projecte. Jo com a periodista des del primer moment vaig dir que sí. A una segona part amb convidats al nostre estudi. Avui parlarem del Club Natació Terrassa, una entitat que va ser fundada l'any 1932, d'això fa doncs exactament 57 anys. Els nostres estudis, el nostre plató, comptem amb la presència de dos membres. Vaig tenir l'honor, la sort de poder estrenar molts programes, des del primer debat que va haver a la televisió, a la primera transmissió esportiva que es va fer. Jo recordo el primer debat, que era en directe, en principi havia de durar una hora i estava dedicat a parlar del trànsit a la ciutat, a la circulació. Llavors vam convidar el que era en aquell moment tinent d'alcalde de mobilitat, Antoni Prunés. I insisteixo, el programa havia de durar una hora. Va durar fins a 3 hores.
Per què? Doncs perquè només era ell i jo. Jo, el que li feia a l'entrevista, era un debat. El que passa és que vam decidir obrir les línies telefòniques. Els telespectadors ens trucaven per telèfon com si d'un programa de ràdio es tractés. Va tenir tant d'èxit l'audiència d'aquell programa, de la gent que... És allò de dir, la centraleta telefònica ha quedat col·lapsada. Guaita, la mítica Guapacha Combo, amb el Miquel Mallafré, el Quimet Carreras... I, un moment, i el Novell també cantava? Han estat un total de 23 cançons les que han interpretat Guapachá Combo i ara s'acomiada, doncs, aquest espectacle Golfos... Tècnicament no podíem fer programes en directe, no teníem la capacitat de connexió. Llavors recordo que Toni Verdaguer, que era el director d'aquell moment, d'aquell primer any, va dir, escolta, en farem una història, anirem gravant coses, intervencions, Portal de Sant Roc, hi ha aquest acte, aquesta actuació musical, fem un stand-up, el que es diu un stand-up, amb quatre imatges de la gent, de l'actuació musical, i acte seguit hi haurà un segon tècnic que anirà corrent des del Portal de Sant Roc fins al carrer Galileu a portar la cinta aquella gravada per emetre-ho com si es tractés d'un fals directe, i hi havia potser un marge de 10 minuts. I recordo també una anècdota en aquell moment, entrevistant als ciutadans, vaig entrevistar el Cantinflas, se'm va acostar. Aquell personatge que malauradament ja no està entre nosaltres, que va ser cap gros i que se'l podia veure a tot arreu, doncs també va ser partícip i protagonista d'aquell primer programa de Festa Major. El jove jugador del Terrassa va debutar amb bon peu, donant un nou aire de joc d'atac del seu... Es va decidir fer la primera transmissió d'un partit de futbol del Terrassa, en diferit. Va ser un partit de la segona divisió B al camp del Gimnàstic de Tarragona. El company càmera en aquell moment, el Pere Botifoll, un record per ell, doncs vam anar amb el seu cotxe des de Terrassa fins a Tarragona a transmetre, o sigui, a gravar el partit, com si es tractés d'un directe, jo des de la graderia, amb el micròfon a la mà, narrant la transmissió del partit. Aquest partit es va emetre en diferit el dia següent, a les 10 de la nit. Va ser la primera transmissió esportiva que vam endegar, crec que cap allà el 1988. Va, digue-li Nàstic, digue-li Indorra. Deixem el futbol, parlem de bàsquet. Bàsquet femení, la GET Terrassa s'enfrontarà a l'Almeda. Ara el Francesc Novell presenta l'informatiu d'aquesta casa. Un autèntic gentleman. El Mataró en el darrer partit i finalitza tercer a la fase d'ascens. Jugarà la primera semifinal dissabte a les 5 de la tarda. Gràcies a tots vostès per l'atenció dispensada. Molt bona nit. On van aquests carnels? Soc Mariluz García i vaig entrar al que aleshores es deia Televisió de Terrassa l'any 1993. I vaig ser fins a mitjans de l'any 1999, quan ja existia el que ara és la Ràdio Municipal de Terrassa. En principi vaig entrar com a redactora dels serveis informatius de Televisió de Terrassa. De seguida va marxar el cap d'informatius i em van posar a mi al capdavant. Això ho vaig fer durant uns quants anys. Feia de redactora, presentava les notícies en aquells temps. Hola, bona nit. Comencem l'edició de dimarts del Teleavui. La policia acaba d'informar de la detenció d'un jove per narcotràfic que havia intentat justificar una baralla que va tenir a la discoteca Fòrum dient que era una agressió amb tints racistes. Ho veurem d'aquí uns moments abans, vegin en el sumari d'altres notícies destacades de la jornada. A l'any 1993, en aquell moment res, feia potser dos mesos que estava sense feina des de l'agost i a l'octubre em van dir hi ha una petita vacant a Televisió de Terrassa per fer mitja jornada com a redactora dels serveis informatius, en aquella època que era una altra crisi que semblava molt greu, però després no era tan greu com la d'ara. I era greu pels periodistes, molts estàvem sense feina, a mi em va semblar fantàstic. Però després, al cap de molt poc temps, el cap d'informatius va marxar i m'hi vaig trobar, al cap de molt pocs mesos, que estava al capdavant dels informatius. El ple ha d'aprovar de forma inicial l'última fase del parc de Vallparadís, entre el cementiri vell i el pont de la carretera de Montcada, on es construirà un gran llac de més de 4.000 metres quadrats que faran de piscina. Aleshores les coses funcionaven molt diferent d'ara, o sigui, érem uns periodistes molt de peu i de llibreta, no hi havia gairebé previsions, no existia internet,
no teníem ordinadors, no existien gairebé les agències de notícies, com a mínim de cara a les notícies locals, i era convocatòries de rodes de premsa o convocatòries d'actes públics i anar amb la llibreta i la càmera a cobrir-ho. Hola, bona tarda. Comencem el debat que fem cada divendres a l'endemà de quan hi ha ple municipal ordinari, que és, com saben, l'últim dijous de cada mes. Comptem aquí, com és habitual, amb la presència a la meva dreta... A mi em feia molt de por això de presentar, perquè jo, la veritat, davant de la càmera no m'he agradat mai. Jo crec que deu ser perquè vaig començar a la ràdio. I aleshores, clar, jo estava acostumada a parlar, però no a posar-me davant de la càmera. A mi, per exemple, com que vinc de la ràdio, gesticulo molt. I moc molt la boca, les mans, tot el cos, allò que fas a la ràdio per donar més intensitat a la veu, i aleshores, com em passa ara, m'he de contenir per no fer ganyotes i, per tant, jo patia molt davant de la càmera. I a mi, i alguns companys m'ho deien, una mica amb carinyo, de vegades, com a retret, se't nota molt que vens de la ràdio. Ja fa uns mesos en un pla... Érem bastant homes, dones, orquestra en aquells temps, perquè érem molt poqueta gent, és que érem tres o quatre periodistes en aquells moments, perquè no es feia tanta programació, no es feia tanta programació en directe, tampoc no existia la ràdio, i aleshores els que hi érem fèiem de tot, o sigui, jo em passava tot el dia cobrint notícies i al vespre, al cap de poc temps quan va marxar a TV3 el Xavi Coral, doncs em vaig veure també presentant les notícies i a més, un cop per setmana, em sembla que era els divendres al vespre, feia un debat amb els portaveus municipals. Quan venia Festa Major, doncs fèiem els especials de Festa Major, programes especials pel que fos, o sigui, era fer de tot. Mariluz, ets una tot terreny. Jo sempre dic que mai no he rigut en antena, però que recordo que jo vaig tenir com una mena de trauma a la universitat, que ens van suspendre una pràctica, perquè justament les companyes que sí que treballaven en un mitjà, aquestes es van posar a riure, i és una cosa aleshores que sempre m'ha semblat com molt antiprofessional. Una vegada presentant les notícies van posar un vídeo que jo no l'havia vist, perquè és allò de que anàvem tant de bòlit, i era el Pepe Rubianes fent un d'aquests monòlegs tremendo, vestit tipus Doña Rogelia i dient com se li havia mort el seu marit. Cada paraula que deia feia més riure. I clar, jo estava en directe esperant que em donessin pas i mentre estaven allà esperant m'estaven caient les llàgrimes, però així, com si fos pluja. I clar, quan em van haver de donar pas, realment, o sigui, em vaig haver de compondre ràpidament i feia una cara que no sabia com fer-ho perquè no se'm notés. D'altra banda, Paco Morales, com a regidor de Medi Ambient, assistirà demà i divendres a la jornada sota el títol sobre transport públic i qualitat mediambiental. I també recordo que jo no me'n vaig adonar, però em van dir que també amb una notícia que em sembla que hi havia com també alguna cosa cultural, hi havia com una mena de verge o alguna cosa així, i el realitzador va voler fer una realització una mica creativa i va fondre la meva imatge amb aquella verge, oi? I se'm veia, o sigui, quan a mi m'han donat pas se'm veia a mi, com si fos un angelet, una cosa així. Clar, jo veia els càmeres que reien i no sabia què passava. Posem la Mariluz il·luminada. Avui aquesta edició del Teleavui de TVTEM. Els agraïm molt la seva companyia i especialment per haver-nos donat aquestes dades d'aquest estudi d'audiència que confirma que, com vostè, 50.000 persones ens miren cada mes. Moltes gràcies per la seva atenció. Esperem que passin una bona nit. A la ville de Barcelona, Espanya. Ai, para, que m'emociono. Ja és olímpica. El proper divendres 27, a partir de les 10 del vespre, TVT us oferirà la retransmissió de l'acte de proclamació de Terrassa com a subseu dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. L'hissament de la bandera olímpica, la posta en marxa de la conta enrere i l'actuació de Guapachá Combo són alguns dels actes previstos per aquest divendres. El Raval esdevindrà la capital de l'esport. Una pantalla gegant us portarà les expressions i les imatges de la gran festa olímpica. Recorda, divendres a les 10 del vespre, proclamació de Terrassa com a subseu dels Jocs Olímpics. No t'ho perdis. El cine és per quan ets jove. Ara que ja ets vella, a casa, a casa. El cine, home. Per què? Sisplau, el vídeo és una altra cosa, el cine és el de veritat, amb l'ambient i tot. El vídeo és com mirar la tele.
quan estava soltera m'agradava més sortir, no estar a casa. Però al tenir el nen, pues, més important el vídeo. A la gran pantalla és millor, però no salgo de noche. Sí, no, home, i tant. Per què? I tant. És més viu, pots compartir-ho més... És, no sé, una pel·lícula perd molt en vídeo. T'agrada sortir i anar al cinema? Jo al cinema. Per què t'agrada més? Perquè si no m'agradés més el cinema, com es guanyaria la vida, pregunto jo. El cine o el vídeo? Pues el vídeo. Per què? Pues no sé, porque saldrá más económico, ¿no? Home, si el cine és millor que no pas el vídeo, per mi. M'ho sembla, amb el sol sentit de dir que allà ja està més perfeccionat que encara que el vídeo, m'ho sembla. Yo prefiero a veces, según la película, el vídeo. ¿Por qué? ¿Eh? Hombre, porque ya eliges la película a tu gusto. El cinema. ¿Por qué le agrada más? Porque se ve la pantalla más grande. Yo res, porque no he visto más res. Antenes Núñez. Som especialistes en una nova tecnologia dins del camp de l'electrònica més sofisticada. Antenes, porters automàtics i un gran ventall en antenes parabòliques. Antenes Núñez, servei qualificat i eficient. Demani el seu pressupost. Antenes Núñez, la visió del futur. Sigues líder, fes el teu circuit des dels boxes del concessionari oficial JJ. Les primeres marques en velocitat i trail només les té un bon professional com JJ. No et perdis el TNR. Pregunta a l'Avinguda Gibraltar com arribar a Dakar. Et queda de camí. JJ, concessionari oficial Yamaha. Bé, i amb això acabem aquesta programació d'aquest cap de setmana, d'aquesta setmana que comencem, doncs, aquest nou anem a l'arxiu. Us acomiadem fins a la propera setmana. Recordeu el telèfon de TVT 788-7062. Us esperem el dimarts que ve, recordeu, a partir d'aquesta setmana és el dimarts. Quin dia dius que tornem? Vinga, va, marxem. Muchas felicidades al canal Terrassa. Felicidades por los 30 años. Muchas felicidades. Y que tengáis, que seguéis muchos años más. Felicito, digamos, que hayan cumplido el aniversario y bueno, que quiero que que más le diga. Que muchos más. Que muchos más, por ejemplo. Muchas felicidades, guapos. Pues felicidades por los 30 años y que sigan bien. Pues muchísimas felicidades y que nos dé gracias a Dios y todo, todo. Ya está. Felicidades, guapos.